que des de fa massa anys ja està patint un nacionalisme excloent, ranci i radical, que ha volgut uniformar aquesta diversitat. Ha volgut imposar una única visió d'una Espanya possible i eliminar la resta. Ha volgut imposar un sol idioma, una sola cultura i una sola manera de viure. I ha ridiculitzat la resta de llengües fins a deixar-les a un paper purament testimonial i folclòric. La dreta espanyolista, ara ja situada a l'extrema dreta, s'ha dedicat a menysprear, a atacar i a perseguir les llengües minoritàries. Al País Valencià hem vist com, quan, mentre governava el Partit Popular, encertava i superava el secessionisme lingüístic i permetia l'ensenyament en valencià com la cosa més normal del món, i un cop ha perdut el seu poder s'ha dedicat a radicalitzar, a atacar i a perseguir l'ensenyament en valencià, a assetjar els professors, a la cooficialitat o al dret dels valencianos i les valencianoparlants. I després venen els neofalangistes de Ciudadanos a enfangar encara més i intentar crear un conflicte lingüístic en un país on en més de 780 anys han conviscut perfectament les dues llengües. Per tant, nosaltres animem a la resta de partits que s'autobategen com a constitucionalistes a que siguin constitucionalistes també en l'article 3 de la Constitució. Hem fet una sèrie de propostes que entenem que millora i amplia la visió de la proposta de Podemos, la veiem molt favorable, i tant de bo es queden endavant, i no únicament es queden endavant, tant de bo també se complirà. Gràcies. Les esmenes de Compromís també les agraïm, però és que la tasca de protecció d'aquestes llengües primer ha de venir de les comunitats autònomes i s'han de fer en els estatuts d'autonomia i, clar, dir quines llengües són oficials tampoc és tasca del Senat, perquè també, torno a dir, seria un perill per a les proteccions de les llengües regionals que es decidissin aquí quines són i quines no són. Gràcies. Me costa molt entendre que Podemos no acceptés tres esmenes, perquè així no estem parlant d'invadir competències autonòmiques. La Constitució diu clar que totes les llengües espanyoles seran objecte de protecció, totes, i únicament diu que seran els respectius estatuts d'autonomia els que desenvoluparan la cooficialitat, però no únicament la protecció. Per tant, la protecció de totes les llengües espanyoles és competència de l'administració també de l'Estat, i així és on falla moltes vegades l'administració de l'Estat. Està Podemos en contra, per exemple, de que se pugui veure escoltar Ràdio Nacional d'Espanya en Ràdio 4 en el País Valencià en valencià? Vostè no accepta ni s'esmena. Això sí que és competència de l'Estat, això no és competència autonòmica. Està en contra Podemos, per exemple, de que se recuperen les emissions de la televisió pública espanyola i la radiotelevisió i la ràdio pública espanyola en Astúries? Això sí que és competència estatal. I vostès m'estan dient que no accepten ni s'esmena. Me pareix un poc greu i preocupant. Està Podemos en contra de que s'inclogui l'extremeny o el càntabro en la Carta Europea de Llengües Minoritàries? Això sí que té que ser l'estat 15 i vostès me diuen que no. Per tant, a mi me pareix molt trist i lamentable que me diguen que estem parlant de competències que no són de l'Estat. Sí que són competències de l'Estat i l'Estat sí que pot instar a les comunitats autònomes on encara no han desenvolupat aquestes llengües que encara no són ni reconegudes oficialment i que sí existeixen. Me pareix, no sé, estic molt al·lucinat perquè jo donava per fet que vostès tenien la sensibilitat d'acceptar aquestes esmenes. Estem parlant de la riquesa cultural i plural de l'Estat espanyol. Aprofundeixen en aquest model de que hi ha diversos nivells de llengües, no? Les cooficials, fins ahir arriben a la protecció, i les que no són oficials, i pues bueno, si una comunitat autònoma vol que desaparegui, no anem a fer absolutament res. Me pareix molt la postura que han votat vostès, però vostès estan en contra, per exemple, que l'Estat pugui distribuir en les biblioteques de l'Estat llibres que estiguin en lleonès, que estiguin en astúria, que estiguin en aragonès o que estiguin en qualsevol idioma que no sigui cooficial. Això és el que vostès estan fent. Les biblioteques de l'Estat no podran, perquè vostès no ho reconeixen. Me pareix molt, no sé, o vostès no han entrat al fons de la qüestió, o directament tenim una visió molt diferent de que la pluralitat cultural d'Espanya. Reivindiquem això, que totes les llengües espanyoles tinguin el mateix nivell de protecció i que l'Estat espanyol s'impliqui en totes. I estem parlant també no únicament de llengües territorials, sinó també estem parlant d'un exemple com és la llengua romaní del poble gitano, que és tan espanyola com qualsevol altra. Molt lamentable que no accepten les nostres esmenes. Ho sento molt.